Què és per tu la felicitat? Viure sense por. La felicitat ve per si sola. No l'has de buscar. La felicitat? No existeix. És una utopia, és una utopia. Perquè l'home sigui totalment feliç, s'ha de conèixer perfectament ell. Què és? Com funciona tot el seu organisme? D'on ve i on va. I avui en dia això no ho sap. L'home està igual que al mig del mar, amb un barco, sense timó ni sense capità, a mercè de les oles. T'empujen per tot arreu amb impostos i que si ara lleis per aquí, lleis per allà i tot plegat. Tot això ha de desaparèixer, perquè tot això és un invent de l'home. La naturalesa no sap de lleis ni sap de totes aquestes coses. I el que et deia, això de la felicitat així, l'home l'ha de trobar amb una alimentació totalment natural. Perquè l'alimentació que segueix avui en dia és totalment artificial. Totalment, té una sèrie de decidiments enormes. I és el que provoca tot això. Per això hi ha tant de càncer avui? Esclar. La felicitat és un bon moment, una nit, un sopar amb uns amics, que tu passes pipa i després has d'estar tota una setmana putejat just per poder-ho degustar encara millor. I llavors saps que al cap d'una altra setmana o 10 dies doncs torna a venir aquell moment de felicitat. Per mi és el tot. Allò que estiguis tranquil, que vagis a casa, vas a d'allò, surts amb el company, fa la xerrada, i l'endemà sembla que quedes com nou, saps? Sí. Sí, ja et dic. I no ambiciono res a ningú. És un moment que pot durar una hora, pot durar un segon, pot durar 10 dies, en pot durar 100, però no és eterna. La felicitat, a veure, jo sempre dic que hi ha la felicitat de sofà, no? D'estar tirat allà relaxat, que bueno, que no està malament. I després n'hi ha la felicitat d'aixecar-te al matí, mirar-te al mirall i dir, vale, està bé, mentre està bé, no, avui m'aixeco bé, prima, t'aixeques bé, no, en tot. Ui, hosti, que l'està trepitjant, eh? No. Ja. T'aixeques bé, no, el que m'interessa és això que t'he dit, l'aixecar-me, que bé, ja està, l'únic que m'interessa. Al final, després ja són la suma de moltes coses. Cada moment és un detall, aquesta entrevista és un detall, anirà a sopar, no el mateix sopar bé que no. Jo si sopo bé, m'aixeco bé de la taula. Si sopo malament, m'aixeco malament. Això és un concepte que és molt curiós. Ara, la felicitat és aquella frescor interior que tens dintre. A mi m'arriba una frescor interior, un algo, que és això, espiritualitat. A mi no em faria cap il·lusió anar a Nova York o anar al Japó, a Sud-àfrica. Ara, a vegades, aquesta felicitat que estic tan bé amb mi mateix, això és fantàstic. Aquests puntets que em passen quan em passen me fan que es prorrogui aquestes ganes de fer o de dir o d'estar. Felicitat, mira, és que, esclar, la paraula felicitat és molt ampla. Jo crec que la felicitat completa no existeix, però són pinzellades. Per exemple, la felicitat perfecta, per exemple, és una posta de sol, que és una meravella. Una felicitat, una altra pinzellada de felicitat és quan la borreta se m'acosta perquè sé que demana una galeta. Una felicitat és parlar amb la família. La pinzellada així en majúscula no existeix, són detallets molt concrets. Felicitat, per exemple, és estar enamorat, no? La sensació d'estar enamorat i de que funcioni durant un temps. Al principi és una felicitat absoluta. Felicitat és, jo què sé, sentir-te un moment determinat amb la família, que connectes i estàs de viatge i te sents feliç. Però, esclar, automàticament, al cap d'un temps et descompte que tot això és irreal, no? Es desmunta. Però la felicitat... no. O sigui que la felicitat són coses molt simples, vaja. Una forma de benaurança. Una forma de benaurança també contemplativa. El nus pathetikos, el jo patètic, no poètic, no el que fa, sinó el que... Aquella frase que m'ha agradat a mi també, de no sé quin que deia, sap més la cera
que el bronzo. El bronzo, tot el que toco ho destrueix. En canvi, la seda queda confegida per allò amb què entra en contacte. Doncs els moments que em deixo... Però jo tinc una certa enveja, que suposo que té molta gent, la sexualitat femenina, per exemple. La possibilitat d'una forma d'orgasme oceànica, allò d'aquesta espècie d'orgasme puntual que tenim nosaltres, que és una mica tontolón, és una mica pagès, és una mica primari, és una mica de vaques i bous. En canvi, de les senyores pot ser un plaer així. Envejaria això. Una contemplació orgàsmica femenina. Si això es deixa cosir, això. La felicitat per mi no és res, no me la plantejo, ni la busco ni la fujo. A vegades estic bé, a vegades estic content i a vegades no. I a vegades no sé per què estic content i estic bé, perquè a vegades com més sembla que tot estigui penjat d'un fil i anant malament i és quan estàs bé. No hi ha fórmula amb això ni manera de preveure res. Jo crec que fins i tot en el més passar-s'ho malament hi ha un passar-s'ho bé en el fons. El que és la depressió profunda o així, jo no ho he conegut. Crec que sempre hi ha un fons de plaer o d'il·lusió d'alguna cosa. Si vols enfilar en aquella muntanya i has de travessar aquelles espines, doncs hi ha un moment que et punxes, però és perquè vas a dalt. La felicitat és una cosa absolutament irònica que només t'hi acostes quan físicament no et fa mal res, fa una bona temperatura i tens una mínima satisfacció del que acabes de fer. Una persona que tingués tot el del món encara no seria feliç, perquè la felicitat diu que no hi és. No existeix la felicitat. La temporada sí, aquesta persona està tranquil, té salut, és jove, el que sigui, però tot ha d'anar passant i la felicitat no hi és. El que no hi és, ningú no la té, no la pot tenir, el natural. La felicitat és com la rifa. Tu posaràs amb la rifa tota la teva vida i no et trauràs mai. Tu creus que no es pot ser feliç? Sí? No, en cap manera, poc hi és la felicitat. Ja t'ho he dit, poc existeix. Però si és molt fotut això, perquè... I no, la felicitat no hi és. Què fem, què fem, doncs? Sí, és un pasatiempo. I res més. No, pasatiempo, però si és això... La felicitat no hi és, no existeix. De cap manera. Ja t'ho dic, la temporada, tothom de jove... Ah, mira, aquest és el nostre germà, el van matar a la guerra. Sí. Doncs, vull dir que no hi és, no sé, en havent-hi la felicitat no existeix, no hi és. I prou. Això és un passatiempo. Sí, passatemps.